Bé, el mes d'abril del 2014 ja em van cridar a Madrid a declarar davant del Consell i ja em van dir que si jo continuava treballant amb aquest projecte, doncs que segurament tindria conseqüències. Jo penso que un ha de ser coherent amb el que fa a la vida. Creia llavors, i segueixo creient ara, que el que feia junt amb aquest equip de juristes que comento era absolutament no només legal, sinó a més necessari pel nostre país, i evidentment ho he continuat fent. Això va provocar que efectivament el mes d'octubre, doncs del que se'n diuen unes diligències prèvies informatives, ja passessin a un expedient disciplinari i ja ara recentment amb una proposta de sanció. A veure, que el poder estatal reaccionaria amb poca simpatia, per descomptat, que ja ho sabia, que alguna conseqüència professional això podia tenir sobre la meva carrera de jutge, també, però que arribessin a la... Jo crec que és senzillament una desproporció, una barbaritat, no? De dir, escolti'm, és que vostè, com que està proposant que una part del territori espanyol passi a separar-se, si és que els ciutadans així ho volen, no?, a través de les urnes, i que tingui una Constitució pròpia, això l'incapacita per poder continuar sent jutge de l'estat espanyol. Jo no comparteixo aquest criteri. Jo en les meves sentències, en els meus judicis, el que faig cada dia és precisament aplicar les lleis espanyoles i les aplicaré fins al dia que Catalunya sigui un altre estat. L'endemà deixaré d'aplicar la Constitució espanyola i passaré a aplicar la Constitució catalana que el Parlament Constituent, que és l'únic legitimat per redactar el text definitiu, hagi considerat oportú aprovar.